Govern Municipal decideix endegar un nou procés per escollir el nou síndic de greuges de Terrassa. Davant el dictamen i les darreres advertències del síndic de greuges de Catalunya, Rafael Ribó, PSC i PDeCAT han decidit tornar a repetir el procés, però amb les màximes garanties. El procés de remunicipalització de l'aigua que s'ha posat en marxa a Terrassa i altres ajuntaments catalans es pot trobar amb un nou escull si s'aproven els pressupostos generals de l'Estat, tal com s'han presentat al projecte de llei. Els comptes inclouen una disposició que veta que les administracions puguin absorbir les plantilles de les empreses concessionàries, ni com a funcionaris ni tampoc com a personal laboral. El Terrassa Futbol Club afronta diumenge la final més exigent de les tres que li queden per acabar la Lliga. Visita un escenari incòmode, Vilatenim, tot i que la Unió Esportiva Figueres ja ho té tot fet aquesta temporada sense opcions ni de pujar ni de baixar. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. L'Ajuntament de Terrassa farà un nou procés per elegir el síndic municipal de Greuges. Així s'ha decidit en el ple d'aquest mes d'abril, que es va celebrar a nit. La decisió s'ha pres davant les advertències del síndic de Greuges de Catalunya, Rafael Ribó. El tinent d'alcalde de Serveis Generals i Govern Obert, Alfredo Vega, ha anunciat al ple d'abril que l'equip de govern ha decidit endegar un nou procés per escollir el nou síndic de Greuges de Terrassa. Davant el dictamen i les darreres advertències del síndic de Greuges de Catalunya, Rafael Ribó, PSC i PDeCAT han decidit tornar a repetir el procés, però amb les màximes garanties. Anuncio formalment que obrirem aquest nou procés, sobretot en el que fa a la primera fase, que ha sigut un element que des de les suggeriments i conclusions del síndic ens ha indicat que no estava ben formulada, que alguns dels instruments tampoc complien en aquelles garanties, hem de refer això i que ho farem, evidentment, amb tota la bona voluntat i amb les màximes garanties i que si cal fer una votació serà presencial perquè sembla que és l'única que hi cap i sobretot que farem tot aquest procés en la supervisió de la Sindicatura de Greuges de Catalunya. Vega ha fet l'anunci després de la intervenció d'Isabel Cazorla, la candidata que més suports va aconseguir en el polèmic procés anterior. Cazorla ha demanat que el ple finalitzi el procés i compleixi amb el seu mandat pel respecte i honorabilitat que es mereixen els candidats. No vinc a demanar que s'anomeni síndica i això vull que ho tingueu molt clar tothom. Jo crec que s'ha de buscar i s'ha de valorar la personalitat, el projecte, la trajectòria de tots els que hem participat. Però, a més, penso que hem de tenir cura de la sindicatura. Algú ha de posar una mica de cap i pensar que qui s'està danyant en realitat és els ciutadans de Terrassa. Fa més d'un any que no tenim síndic i crec que la responsabilitat és seva. És d'aquest ple i per això jo els demano, si us plau, que ho resolguin. Però resolguin tenint en compte que vostès estan sotmesos a dret administratiu. Alfredo Vega li ha demanat disculpes en nom de l'equip de govern i a nivell personal i ha reconegut que algunes coses no s'han fet bé ni amb prou claredat. L'equip de govern, ha dit Vega, podrà estar o no d'acord amb el síndic de Greuges de Catalunya, però serà respectuós amb els seus consells. El primer tinent d'alcalde també ha remarcat que s'ha d'aprendre dels errors per no repetir-los en el futur. Al torn de pregs i preguntes, el regidor de Terrassa en Comú, Xavi Martínez, quin ha estat el motiu del canvi d'opinió del govern respecte al procés d'elecció del síndic? Dimarts, el tinent d'alcalde, Alfredo Vega, anunciava la intenció de validar el procés malgrat l'opinió del síndic de Catalunya, partidari de repetir-lo. 48 hores després, al ple, Vega rectificava i anunciava la repetició del procés. El tinent d'alcalde i portaveu del PDeCAT, Miquel Samper, ho ha justificat així. Vaig manifestar que era una idea meva personal i que el meu partit sempre estaria sotmès al que digués la regidora de Qualitat Democràtica. Per un criteri d'especialitat, ella és la que hi entén de Qualitat Democràtica, molt més que jo, sense cap mena de dubte, i em vaig sotmetre en junta de portaveus al que ella digués.
No sóc jo la persona per dir-ho, però probablement l'alcalde hagi fet el mateix. L'alcalde em consta que també li ha demanat el seu criteri a la regidora de Qualitat Democràtica. Més ple, l'Ajuntament de Terrassa va tancar l'any passat amb un superàvit de 12 milions d'euros. Dit en altres paraules, s'ha aconseguit estalviar a l'obtenir més ingressos dels esperats i alhora haver reduït la despesa prevista. L'Ajuntament ha tancat el 2016 amb un superàvit de més de 12 milions d'euros. Aquest estalvi s'ha aconseguit gràcies a l'obtenció de més ingressos dels previstos en impostos propis com la plusvàlia, l'IBI i l'impost de construccions, i el pagament de subvencions que la Generalitat tenia pendents amb Terrassa. Gràcies a tot això s'han obtingut més de 8 milions. Paral·lelament, s'han aconseguit prop de 4 milions més gràcies a un estalvi en la despesa pressupostada. És a dir, s'ha gastat menys del que s'havia planificat en, per exemple, la compra de béns, la contractació de serveis externs, personal o inversions financerament sostenibles. Aquestes últimes, un cop executades, han generat estalvis d'1,2 milions d'euros. Aquesta xifra és la que el ple ha aprovat destinar per amortitzar deute pendent, especialment els crèdits amb interessos més alts. Com és habitual, l'obligació de la llei estatal d'amortitzar deute amb el superàvit ha tornat a generar debat. Esperem i confiem que la resta d'aquesta liquidació, aquests 11 milions aproximadament restant, puguin ser retornats a la ciutat, ja sigui en forma de serveis, de millora dels serveis, ja sigui en forma d'inversions que ajudin a prestar aquests serveis o a millorar també l'espai públic. Tindrem un estalvi, l'Ajuntament de Terrassa, i haig d'agrair als serveis tècnics que ens van facilitar a tots la informació ahir, un estalvi de 190.787,44 €. Estalvi únicament amb interessos, per avançar i per eixugar el deute de manera avançada. El cost d'oportunitat que perdem de poder invertir 1.200.000 € aquest 2017 en activitats i amb accions concretes de la ciutat, jo crec que és molt més important que estalviar-se 3.000 € d'interessos. Nos condicionan y nos impiden trabajar. ¿Por qué? Porque su objetivo es reconducir recursos económicos para los bancos y para los poderosos. És a dir, que ja pot haver persones sense aliments a la nostra ciutat que nosaltres hem d'invertir els diners en allò que ens imposen en contra de l'autonomia dels ens locals, dels ajuntaments. Aquest milió i pico forma part del superàvit d'aquest ajuntament, que és de més de 12 milions d'euros. Per una banda, ens hem d'alegrar, també aquesta dada dona la raó a Ciutadans quan van votar en contra de les ordenances fiscals, perquè pensaven que havia recorregut per mantenir la pressió fiscal. Amb aquest pagament, els préstecs pendents baixen a 154 milions i mig d'euros, fet que rebaixa la ràtio del deute de l'Ajuntament per sota del 75%. Això significa que el consistori ja no estarà obligat a demanar autorització a la Generalitat a l'hora de demanar préstecs. Tret de sortir del procés de canvi de gestió de l'aigua aquí a Terrassa, nou capítol per seguir amb el procés per canviar la gestió del servei d'abastament d'aigua. L'Ajuntament fa un nou pas per continuar amb el procés per canviar la gestió de l'abastament d'aigua a Terrassa. El ple ha aprovat l'expedient que demana la llei per crear una comissió d'estudi que en 3 mesos haurà d'haver redactat una memòria. La comissió estarà formada per 7 regidors, un per cada grup municipal, 7 tècnics qualificats de l'Ajuntament i 2 representants dels usuaris. Aquests darrers seran els presidents de la FAP i de la Unió de Consumidors de Catalunya, la qual cosa no ha agradat al PP ni a Ciutadans, que no veuen representat el sector empresarial de la ciutat. No estem parlant de grans empreses, no estem parlant de societats mercantils ni de l'IBEX 35, estem parlant d'empreses, petits comerciants, botiguers, autònoms, petits de la nostra ciutat, o mitjans o grans, de la nostra ciutat, que quedaran fora d'aquesta comissió, que no tindran veu, que no podran dir absolutament res. Jo penso que sí que hi ha aquesta representativitat, a no ser que volem generar una comissió que no sigui operativa. El motiu és molt senzill, existeix un conflicte d'interessos. Per què? Perquè els sectors econòmics d'aquesta ciutat no són imparcials en aquest procés. I no són imparcials en aquest procés perquè són accionistes de l'empresa concessionària que perdrà la concessió. Lluitarem de la mà de les companyes de la taula de l'aigua i dels moviments socials de la ciutat perquè l'aprovació d'aquest dictamen esdevingui realment la darrera passa cap a la remunicipalització de l'aigua a la nostra ciutat.
i no pararem fins que l'aigua, que és un bé comú, es gestioni des de l'esfera pública i de forma democràtica. Des d'Esquerra Republicana també s'ha assenyalat que actualment el 80% de la despesa de l'aigua a Terrassa la fan els ciutadans i el 20% restant les empreses. L'expedient s'ha aprovat tot i el vot en contra del Partit Popular i l'abstenció de Ciutadans. Atenció, perquè el procés de remunicipalització de l'aigua podria tenir una nova trava. Els pressupostos generals de l'Estat impedeixen que les administracions subroguin les plantilles d'aquelles empreses que s'absorbeixin. El president del Consell Comarcal diu que això és un atemptat contra l'autonomia municipal. El procés de remunicipalització de l'aigua que s'ha posat en marxa a Terrassa i altres ajuntaments catalans es pot trobar amb un nou escull si s'aproven els pressupostos generals de l'Estat tal com s'han presentat al projecte de llei. Els pressupostos inclouen una disposició, la 27, que veta que les administracions puguin absorbir les plantilles de les empreses concessionàries. Segons el president del Consell Comarcal del Vallès Occidental, Ignasi Jiménez, amb l'excusa del control del dèficit s'ataca l'autonomia municipal i es posen traves a processos que s'han iniciat a molts ajuntaments per prestar els serveis de la millor manera possible. Concretament, aquesta disposició addicional estableix que, de manera indefinida, els ajuntaments i les seves empreses públiques no podran incorporar com a funcionaris ni com a personal laboral, ni tan sols com a interins o eventuals, els empleats de contractes i concessions privatitzades, quan els contractes d'aquestes s'extingeixin pel seu compliment, per resolució o per intervenció del servei. Tampoc ho podran fer si s'absorbeixen fundacions, consorcis o empreses públiques. Jiménez creu que el fet que els ajuntaments no puguin incorporar com a treballadors públics el personal de les concessions suposa un obstacle molt difícil de superar i és un greu atemptat contra l'autonomia municipal. Per aquest motiu, el Consell Comarcal farà arribar als diputats i diputades catalans a Madrid la petició que en el tràmit parlamentari es presentin esmenes per poder canviar aquest aspecte del projecte de llei dels pressupostos. Així mateix es posarà sobre la taula aquesta qüestió en el proper Consell d'Alcaldes i Alcaldesses. A Matadepera s'ha posat la primera vacuna a un senglar per tal de controlar la fertilitat d'aquesta espècie. Es tracta d'un projecte impulsat per la Universitat Autònoma de Barcelona i la Diputació. És una experiència pionera aquí que, si funciona, es podria aplicar a diverses ciutats europees i asiàtiques. Arrenca l'estudi de camp del projecte pilot per controlar la fertilitat dels senglars en zones urbanes i periurbanes. L'objectiu és posar fre al ritme de reproducció que està assolint l'espècie i, com a conseqüència, reduir el nombre d'incidències que provoca la seva proximitat a les poblacions. S'ha fet aquest dijous a Matadepera, amb un exemplar mascle al que s'ha aplicat el tractament. No es tracta d'una esterilització química i és reversible. Al llarg d'aquest any, la vacuna se subministrarà a un centenar d'animals dels municipis promotors del projecte i propers al Parc Natural de Sant Llorenç del Munt: Terrassa, Sant Cugat, Vacarisses i Matadepera. La fase experimental es repetirà també en els propers 3 anys, període en el que es vacunaran 300 porcs més. Utilitzem el terme vacuna perquè el que fa és desenvolupar anticossos, com si fos la vacuna que ens posem, doncs, per una malaltia. Però la diferència és que no s'inocula res estrany a l'animal. És a dir, que el que es fa és enganyar el sistema immunitari de l'animal per crear anticossos contra l'hormona que regula la reproducció. El projecte és el primer d'aquestes característiques que es fa a l'Estat espanyol i ja ha donat bons resultats amb cérvol de cua blanca als Estats Units i en senglar en captivitat al Regne Unit. Redueix, evidentment, el desig sexual, redueix el contacte entre animals, redueix la búsqueda de territoris per tal de, doncs, de tenir la reproducció, sobretot a nivell de mascles, i també, doncs, el que fa al final també és reduir les necessitats nutricionals de l'animal. Al llarg d'aquests 4 anys, els investigadors faran el seguiment periòdic dels paràmetres biològics dels exemplars vacunats per poder avaluar l'efectivitat del tractament i la incidència en l'animal i en el seu comportament. En qualsevol cas, es tractaria d'una eina complementària a les que ja s'apliquen. La salut mental juvenil i, més concretament, els trastorns de conducta en els adolescents ha centrat la segona conferència
del cicle Dijous de Mútua. La doctora Mònica Oliver, psicòloga clínica i forense d'Àptima Centre Clínic de Mútua Terrassa, ha pronunciat la conferència titulada Trastorns de la conducta en l'adolescència. La xerrada ha tractat sobre la influència que tenen els gens, l'entorn social i familiar, els hàbits i l'alimentació en el desenvolupament dels diferents trastorns de la conducta en els adolescents. La doctora Mònica Oliver també ha parlat dels 7 tipus de trastorns de la conducta més prevalents en l'actualitat i dels seus símptomes, així com dels diferents tractaments disponibles. La doctora també ha donat consells i recomanacions per als pares per tal de fer prevenció i aprendre a detectar els trastorns i activar els recursos sanitaris familiars i socials disponibles per ajudar a l'adolescent. Que l'adolescent escrigui a persona t'ha dit una cosa ofensiva. L'astrònom d'Ullastrell, Guillem Anglada Escudé, és un dels 10 candidats al Premi Català de l'any 2016 que atorga el Periódico de Catalunya. Professor d'astrofísica de la Universitat Queen Mary de Londres, Anglada va descobrir Pròxima B, el planeta habitable més proper al sistema solar. Al desembre, la revista Nature el va incloure en la llista dels 10 científics més importants del 2016. I ara la revista Time l'acaba d'incloure com una de les persones més influents del món, sent l'únic català que apareix a la llista. Fins l'1 de maig es pot votar per telèfon, per missatge de mòbil o per Facebook. Dimarts vinent es coneixerà quins són els 3 candidats més votats que passaran a la tercera i darrera fase. El nom del guanyador o guanyadora del Premi Català de l'any 2016 es coneixerà el 16 de maig. Guillem Anglada Escudé competeix, entre d'altres, amb el director de cinema José Antonio Bayona, la nedadora olímpica Mireia Belmonte, el dibuixant Francisco Ibáñez, l'escriptor Eduardo Mendoza o l'actriu Clara Segura. Aquest senyal no només està mirant Pròxima, està mirant parelles centenars d'estrelles que tenien dades, i Pròxima era una de les estrelles que tenien una senyal que quan combinaves les dades... Moment per als esports. El Terrassa Futbol Club visita aquest diumenge el camp de la Figueres, la capital de l'Alt Empordà, quan falten tot just 3 jornades per acabar la fase regular. El Terrassa només depèn d'ell. Si guanya els 3 partits, jugarà la fase de promoció d'ascens. El Terrassa afronta diumenge la final més exigent de les 3 que li queden per acabar la Lliga. Visita un escenari incòmode, Vilatenim, tot i que la Unió Esportiva Figueres ja ho té tot fet aquesta temporada, sense opcions ni de pujar ni de baixar. La plantilla garenca confia en la bona dinàmica de joc i de resultats, amb 5 victòries consecutives i sense haver encaixat cap gol, per mantenir-se a llocs de play-off d'ascens. No només defensar la quarta plaça, sinó aspirar la tercera a només 2 punts. Estem en el millor moment de la temporada, jo crec. Portem una bona dinàmica, l'equip està amb moltes ganes de poder assolir l'objectiu i anem a Figueres a per totes, a seguir guanyant, a seguir agafant confiança. Molt important sumar els 3 punts perquè els de darrere ens apreten. Intentar agafar el Vilafranca, que sent que és difícil, però que pot ser, pot ser. Sí, yo creo que está claro que si conseguimos ganar los 3 partidos que quedan, tenemos muchas posibilidades de estar. Hay una pequeña opción en la que no estaríamos en caso de un triple empate, pero esperemos que alguno de ellos pinche durante estas 3 últimas jornadas. El Figueres, 9è amb 47 punts, va certificar la permanència el passat diumenge, quan va guanyar a Nou Barris per 1-2. El tècnic Agustín Vacas no preveu ni molt menys un rival relaxat. Puede ser un arma de doble filo también en el tema de que ellos no se jueguen nada a nivel clasificatorio de poderse meter en esas plazas, porque bueno, pueden salir al campo con menos presión, con más tranquilidad, con la confianza de atreverse a hacer cosas que a lo mejor en otras situaciones no harían y bueno, si estas cosas que hacen es el día que les sale todo bien, pues nos pueden plantear muchísimo más problemas de los que nos plantearían en otro tipo de situación. Quan afronti el seu partit, el Terrassa ja sabrà què haurà fet el Sant Andreu a Vilassar. El conjunt agarenc, però, també estarà molt atent al que faci el tercer, el Vilafranca, al camp del líder, l'Olot, partit que tancarà la jornada. Per desplaçar-se a Figueres són baixes David López i Joel Canyaveres, per sanció. Vacas només compta amb 14 jugadors del primer equip. Amb tota probabilitat, Xapi Arnau i Borges forçaran i entraran en la convocatòria amb moltes opcions de jugar. Si no, algun jugador del filial, com el central Jadir, acabarà viatjant. El Terrassa no estarà sol perquè ja s'ha omplert un autocar d'aficionats i se n'està muntant un segon. David López Jiménez serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a 4:45 de la tarda i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa.
El Club Egara ha aconseguit una fita que fins ara no havia aconseguit cap club català i espanyol: ser finalista a millor club europeu 2016. El premi gros se l'ha endut un club alemany, però demostra la bona feina que s'està fent a l'Egara, que, recordem, serà l'anfitrió del Mundial Masters de l'any que ve. El Club Egara ha estat escollit finalista a millor club europeu 2016 en la categoria de gran club a partir de més de 300 socis per la Federació Europea de Hockey. Es tracta del primer club català i espanyol que obté aquest reconeixement. L'EHF atorga cada any un premi a millor club europeu i un altre a un finalista en dues categories. Es tracta de reconèixer la feina de clubs forts i ben organitzats que des d'aquest organisme consideren la base de l'hoquei europeu. El Rock d'Action Prenzlauer Berg alemany ha estat designat com a millor club de l'any. A l'hora de designar aquest premi, la Federació Europea té en compte diferents criteris: el creixement del nombre de jugadors durant el 2016, la qualitat dels programes d'entrenaments tant a l'escola com als equips sèniors, l'estratègia de desenvolupament de l'hoquei base, la formació d'entrenadors i d'àrbitres, la competició regular per a tots els jugadors i per a totes les categories, els forts lligams amb la ciutat i les escoles locals, el voluntariat, el pla estratègic de creixement i els patrocinadors i col·laboradors que ajuden en les activitats del club. Amb aquest premi, el Club Egara torna a confirmar la bona tasca duta a terme els darrers anys. El 2015 va ser designada millor entitat esportiva de Terrassa i l'any vinent acollirà a les seves instal·lacions el Mundial Masters d'Hoquei amb la participació de 100 equips i uns 2.000 jugadors. No deixem l'esport de l'estic perquè Xavi Adell ja exerceix com a president de la Federació Catalana d'Hoquei. L'exàrbitre garenc de 55 anys ha pres oficialment possessió del seu nou càrrec aquest dimecres en un acte celebrat a la seu de la Federació i en el qual s'ha fet el traspàs de poders amb l'anterior junta directiva. Recordem que d'ell era l'única candidatura presentada per rellevar Narcís Carrió. La nova junta directiva, encapçalada pel terrassenc, compta amb els següents directius: Josep Miquel Colomer, Pere Permanyer, Antonio Amat, Antonio Bozal, Lluís Mercader, Blanca Alcover, Darío Lázaro, Norbert Murillo, Jordi Ribas i Alejo Noblom. Parlem de teatre. A Sant Cugat del Vallès, dos centres educatius han sumat esforços per lluitar contra l'assetjament escolar. Ho han fet amb versions, versionant i interpretant el conegut i popular musical El Rei Lleó, amb música i veu en directe. Prop de 90 alumnes de tercer d'ESO de l'Institut Leonardo da Vinci i una cinquantena de sisè de primària de l'Escola L'Olivera han representat aquest dimecres al Teatre de Mirassol una versió pròpia del musical El Rei Lleó, amb l'assetjament escolar com a fil conductor. L'espectacle ha combinat les cançons originals en anglès amb veu i música en directe, coreografies i escenes escolars quotidianes per a fer reflexionar els nens i nenes sobre el problema del bullying. Aquesta obra del que tracta justament és del tema del bullying i, aprofitant els diàlegs del bullying, hem intercalat les cançons del Rei Lleó explicant una miqueta d'una manera més gràfica aquest problema que tenim actualment i que realment cada vegada en veiem més casos. Hem de tindre empatia, que hem de fer el que no ens agradaria que ens fessin i que hem de respectar els companys i altres persones. Sí, jo crec que ha sigut una bona experiència per aprendre i per connectar amb els companys. Això ha sigut una manera de que ens coneixessin pels que en un futur vindran al Leonardo i així s'agafa més confiança i no venen amb tanta por al col·le, amb tanta por. L'Institut i l'escola han col·laborat estretament en el procés de creació i assaig del musical amb la intenció d'apropar al centre de secundària als alumnes que són a punt d'acabar la primària. El bailaor Iván Góngora i la bailaora Yaiza de Los Muros seran els protagonistes aquest diumenge en funció única a l'Auditori Municipal. Serà a partir de les 6 de la tarda, amb l'espectacle que barreja ritme, ball, so i la improvisació. L'espectacle porta el títol de El Novio. El bailaor Iván Góngora i la bailaora Yaiza de Los Muros assajaven aquest dimecres una de les escenes de l'espectacle El Novio, que representaran aquest diumenge a l'Auditori Municipal. És una obra de pur flamenc en el que la passió i la intensitat són els protagonistes.
tracta de la lluita incansable d'una dona per conservar el seu amor veritable. En aquesta lluita hi apareixerà un tercer element, la ballarina Montse Selma. L'home haurà de decidir entre l'amor pur, innocent i passional de la dona que estima o l'amor sensual, vell i trencador de la dona desconeguda. En el pla artístic, el nòvio de la companyia del mateix Ivan Góngora es mou entre el flamenc més clàssic i altres llenguatges que enriqueixen el conjunt. La música interpretada en directe pel pianista Albert Rovira i la viola Maria Amorós es nodreix dels clàssics romàntics i contemporanis. Frederic Chopin, Johann Sebastian Bach i Isaac Albéniz, entre altres. Així doncs, El nòvio és una obra que a través del ritme, el ball, el so i la improvisació i la mescla d'estils deconstrueix l'amor i les relacions entre les persones en tota la seva complexitat. El nòvio es representarà a l'Auditori en una única funció diumenge a les 6. Doncs ja ho saben, aquest diumenge a la tarda a l'Auditori Municipal, El Novio. Ho deixem aquí, tanquem l'informatiu al dia, desitjar-los que passin molt bona tarda i sobretot molt bon cap de setmana. A reveure.